Ara farem una miqueta, anem des dels Estats Units, farem un canvi de lloc i farem una mica de classe de geografia. Ui. A veure, no sé com estàs de geografia. Bueno. Sortirem de Barcelona. Barcelona, sí. Exacte, aquí anem bé, no? Aquí ho hem Aquí no hi ha cap cercat, problema. Doncs bé, de Barcelona agafarem un avió una mica més cap al nord. Si veiem cap a... Això sí que és fàcil també, no? Anglaterra. Cap a Londres i d'aquí una mica cap al nord, a Hertfordshire, que és un comtat que està a uns 30 quilòmetres aproximadament de Londres, és el que es coneix una mica com Gran Londres. Sí. És una mica... Arriba, un puntet d'aquestes ciutats són una mica de l'àrea metropolitana, per entendre'ns. De fet, el comtat de Hertfordshire té 1.643 quilòmetres quadrats, aproximadament té 3 vegades més que tot l'àrea metropolitana de Barcelona. El que passa que en habitants té 1.500.000 aproximadament, per tant, bastant menys que la Clar, perquè les construccions són així horitzontal, diguem-ne. I ara em preguntes una mica per què, no? Perquè Hertfordshire no té molt de sentit, no? Doncs mira, perquè hi ha un equip d'aquí de Barcelona, que és el Club Natació Poble Nou, que està jugant una lliga allà, a Hertfordshire, una lliga del comtat de Hertfordshire, i per parlar d'aquest tema tenim el seu president, que també és jugador, en Jordi Oms. President i jugador. Sí, a tota l'hora. Carai. Aquí tenim Jordi Oms. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Benvingut al programa. Com va això? Què tal? L'anglès bé o què? Sí. Sí, no? Ens entenem. I com és això d'anar a jugar allà a Anglaterra? Per què no? Sí, bueno, perquè estem aquí... No, siguent d'un equip de rugby, doncs qualsevol jugador té la seva màxima aspiració. Evidentment és jugar al màxim nivell, però provar de jugar al país d'on és originari l'esport és una experiència magnífica. I això, a part d'aquest plantejament general, és perquè a la lliga on havíem de jugar nosaltres, que portàvem tota la vida jugant aquí a Catalunya i a la primera divisió espanyola quan aconseguíem pujar, econòmicament, gràcies a les companyies de baix cost, doncs és perfectament assumible. Preguntats als jugadors, què preferiu jugar, al comtat de Hertfordshire o anar a jugar a Albacete o a Mallorca, amb tots els respectes pels equips d'allà? Evidentment, la resposta és clara, anem a jugar a Anglaterra. I una miqueta d'on va sorgir la idea? Perquè, clar, buscar contactes allà i saber que es pot jugar i que t'admetin per poder jugar en aquella lliga, com va anar la cosa? La idea és una genialitat del nostre director tècnic i gerent del club, que és el Ricard Martínez Galiana. I els contactes, en aquest cas, tenim l'avantatge que dintre dels nostres officials, per dir-ho, directius, comptem amb un anglès que porta vivint a Barcelona més de 40 anys, el Philip Patterson Smith, que havia sigut entrenador de rugby del Futbol Club Barcelona i que és una persona que ha treballat al consolat i que està molt ben relacionat i que ens ha ajudat i que ha sigut cabdal a l'hora d'establir contacte. És molt diferent anar a parlar amb els anglesos i que sigui un anglès que viu aquí, que els hi explica que el que diuen aquesta gent és veritat, que no que siguis tu qui vagis a parlar i dius, escolti, que vull venir a jugar aquí. I tu qui ets, no? Vostè qui és, això? I el que no entenc és una cosa. Jugàveu aquí, a les lligues d'aquí, i ara jugueu a la lliga allà. Sí. Nosaltres tenim el col·lectiu del club, el formen gairebé 150 persones, entre categories inferiors i sèniors. Els sèniors són aproximadament 90 llicències. Això volen dir 2 equips. Un equip que juga a la Lliga Catalana i un altre equip que juga a Anglaterra. I això vol dir agafar l'avió demà, anar-se'n a l'aeroport de Stansted, aterrar, agafar l'autocar, anar-se'n a Letchworth, jugar allà, fer el tercer temps, tornar a l'hotel i l'endemà de matí tornar cap a Barcelona. És així de fàcil o de difícil. Es vulgui entendre, no? Sí. Perquè suposo que pels propis jugadors el fet de jugar a Anglaterra, el bressol del rugby, tenim imatges precisament d'un dels partits que heu jugat vosaltres. Allà, això? Sí, no, això és aquí, això és al Marbella. Aquest és allà. Això ja té més pinta de ser Anglaterra, eh? La gespa és una mica més frondosa, diguem-ne. Diferent, la veritat és que sí. Com es viu allà el rugby? Perquè és un altre concepte, oi? A veure, és que és tan diferent. És tan diferent. No és només el partit o la qualitat del rugby que jugui, sinó és com viu aquella gent, aquella societat al rugby. Estem parlant no de Londres, estem parlant de les afores de Londres, del country, que en diuen ells, de clubs que tenen 100 anys, 80 anys, i de que l'activitat social del poble es basa no només en els clubs de rugby, sinó també en el de futbol, amb el de críquet. El críquet és un joc molt popular allà, i l'activitat del dissabte és en el club. I veure jugar aquests clubs que tenen, potser, 4 equips sèniors i 500 nanos a l'escola. O sigui, és una cosa que està molt més endinsada dintre de la societat, que aquí, que al jugar a rugby, no hi ha manera de treure's el concepte d'esport minoritari. Com es viu? Doncs amb normalitat. El que a França, per exemple, també és un dels esports estrella, no? Sí, a França... Ho tenim més a prop, diguem. Al midi
bàsicament al sud de França i particularment a la Catalunya Nord. El Perpinyà, el Rosselló, és un esport de masses, és l'esport rei més que el futbol. El per què escollir l'Anglaterra i no el Rosselló, a veure, no és el mateix, i si això parles amb un anglès, el rugby francès que el rugby britànic, el rugby anglès. El rugby anglès és molt dur, però és molt noble. El rugby francès és igualment dur i a vegades no és tan noble. En el sentit que tenen... El rugby francès és un rugby de vilatges, és un rugby de combat. És un rugby que molt aviat va ser professionalitzat i quan t'hi jugues diners, doncs a vegades aquests diners els defenses d'una manera més contundent, no? Aleshores, nosaltres hem jugat al Rosselló. No fa masses anys hi havia un torneig que es deia Torneig Catalunya, que agrupava clubs del Rosselló i clubs de la Catalunya Sud, del Principat, i els partits eren molt d'usos físicament i a l'hora de certa violència al camp. Això fa que, amb totes les excepcions que faci, que no se m'enfadi la gent del Rosselló, que tinc molts amics i vaig a veure els partits de l'USAP, la gent prefereix anar a Anglaterra, en aquest sentit. I ja que viatges, viatges a Anglaterra. Aprofites el viatge. Comentaves abans tu una miqueta el procés del viatge, és a dir, sortiu d'aquí de Barcelona un dissabte al matí, pràcticament teniu el temps just d'arribar i de jugar. Però com a experiència, suposo que el fet de conèixer la gent d'allà, doncs això realment, perquè encara que tingui un cost econòmic, com a experiència això sí que no té preu, suposo, no? No, no té preu. El jugador paga de la seva butxaca, hi ha una part que la paga el club i una part que la paga el jugador de la seva butxaca cada vegada que viatja, que són més de 70 euros. L'experiència d'anar allà, per practicar l'anglès i tractar amb aquesta gent i veure quins són els seus problemes, perquè en tenen de problemes del seu rugby, interactuar amb una altra gent d'un altre club, d'una altra cultura rugbística, que ells et preguntin, escolti, jugàveu a rugby a Barcelona? Perquè hi ha molta gent que no ho sap, que Barcelona és una capital de farres per ells, d'anar a fer la despedida de solter o d'escapar-se un cap de setmana a Lloret. Saber que hi ha un club de rugby i que a sobre no juga malament, perquè no anem malament a la Lliga, doncs fa que et respectin i que el seu món també canviï una mica, no? I per nosaltres és tocar el cel amb els dits, per entendre'ns. I comentaves abans el tercer temps, que és un festival, pràcticament es pot dir allà a Anglaterra, oi? Explica una miqueta per la gent que sàpiga el tercer temps. El tercer temps és un ritual del rugby. El rugby juga 2 parts al camp i una al bar, compartint una cervesa amb l'equip contrari. El rugby és un esport de molt de contacte físic, de contacte molt dur físicament, a vegades molt agressiu. Té un component, com si en podríem dir, antropològic, no? Amb la persona que t'has estat donant cops durant 80 minuts, poder anar al bar i amb tota llibertat comentar-ho. Escolta, aquella jugada, què tal, com ha anat, heu fet un bon partit, hem perdut, i parlar-ho relaxa. I a més, això allà te'n dones compte. Els partits poden ser duríssims, però un cop s'ha acabat, el bar queda allà, no? Queda allà. A vegades aquí això no ens ha passat, que no queda allà. Queda al bar i la gent se'n va i no es presenta, amb totes les excepcions. Allà no, allà és claríssim que un cop s'acaba el partit, s'han acabat els cops de puny, s'han acabat... Es guanyi o es perdi. Es guanyi o es perdi, i al bar som tots amics, i amb la persona amb la que t'has estat entrant en una melé i a veure si li podies donar ben fort, acabaràs la nit abraçat parlant de lo divino i lo humano. I una última qüestió per la meva part. Esportivament us va força bé. Sí, però això no és l'objectiu. O sigui, a Anglaterra hi ha 500.000 de llicències de rugby. Són molts jugadors. Què vol dir? Hi ha molts nivells. Nosaltres estem jugant a un nivell en el qual no ens va malament. Si l'any que ve, pel que fos, juguéssim a un altre nivell, seria horrorosament. Perquè, és a dir, guanyes un equip anglès a casa, com vam guanyar 30-0. Què vol dir això? No vol dir res. Si jugues amb un equip superior, et guanyarà ell 100-0. L'objectiu no és guanyar. L'objectiu és, en aquest sentit, fer proselitisme del rugby a casa nostra. I la millor manera de fer proselitisme és vendre això. Estàs venent una opció a tots els jugadors de Catalunya i particularment als teus propis i en el teu barri. Dir, que nosaltres som diferents, nosaltres anem a jugar a Anglaterra. És un premi. Vine amb nosaltres. Jordi Oms, moltíssimes gràcies per haver vingut a l'Ola Barcelona. Molt interessant que ens vinguis a explicar això que aneu a jugar allà. Molta sort, que vagi molt bé. Veig que no vols pujar de categoria l'any que ve. Jo estic ja per plegar, tinc 40 anys. Però no, l'objectiu no és pujar de categoria. Si ve, benvinguda, però en tot cas són coses que es parlaran entre els jugadors. Moltes gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres. Gràcies, Raül. Gràcies, Ferran. Ens veiem.